Hola, avui aquí des del mar gravo una classe inspirant-me en les aigües, en l'aigua, en el fluir, en tots els líquids que hi ha al nostre cos, en poder-los moure, en poder-los fluidificar, no? Que a vegades s'estanquen, doncs connectar amb aquesta idea del fluir. Anem a començar sentades, amb les cames creuades, com estiguis còmode. Tanca els ulls un segon aquí. I sent el fluir de la respiració. Sent el tempo de la respiració. I quan dic el fluir de la respiració em refereixo que no hi hagin que no t'aturis, que no hi hagin restriccions de l'aire o bloquejos, sinó que connectis amb aquest inspirar i expirar fluid. Observa les sensacions físiques que tens, que hi ha ara. I adona't com també les sensacions físiques són fluides, és a dir, van canviant constantment. Les sensacions i la respiració en estat fluid. Observa també els pensaments que hi ha a la ment i observa el seu canvi constant. Aquestes fluctuacions mentals que descrivia Patanjali. I avui, en comptes de buscar que això cessi, que això es pari, anem a donar-li sentit, anem a donar-li cauce a totes aquestes sensacions, pensaments fluctuants. Anem a començar des de les caderes a fer voltes al sentit contrari de les agulles del rellotge, ajudant a que la columna vagi vehiculant aquest fluir des d'aquesta base de la columna on tenim les vísceres, on hi ha tots els òrgans encarregats de buidar, no? Els intestins, la bufeta. Anem a fer que flueixi tot això. Començant a portar moviment a l'espina dorsal, de baix cap a dalt, amb el coll també allargat, seguint la columna. I a la coroneta, al cim del cap, que es mantingui oberta, expressiva. I segueix respirant amb fluïdesa. Concentra't en l'eix de la columna i sent aquest girar en l'eix
Sent com les caderes comencen a estar més fluides. A l'inici ben encarcarades, ara comencen ja a agafar el moviment. Sent també l'abdomen, els òrgans interns. Intenta que quan inhalis vagis al davant, l'abdomen s'expandeix i enrere contraus una mica l'abdomen endins del melic, treus l'aire. I així es va fent com un massatge a les entranyes. El moviment s'inicia a les caderes, però puja per tota la columna, com puja la kundalini, com puja l'energia creativa, vital, en aquest viatge ascendent que vol fer cap a la consciència, des de lo més material, des del terra, fins a la consciència. De lo més tens, de lo més subtil. I activem un altre element, que és la vibració sonora. Anem a produir una M mentre rodem. Farem 2 vegades més. Inspira. I deixa que ressoni per tota la columna, per tot el tors. I vas parant el so i vas parant el moviment a poc. I et mantens totalment immòbil, observant la columna, respirant. Respirant des de la base de la columna fins a la coroneta. Creant espai al voltant de la columna amb l'aire, resseguint-la. Fluint. Perfecte. Anem obrint els ulls. Des d'aquí busquem la posició quadrúpeda. I busquem ara cercles també a les caderes, però des d'aquesta nova posició. Ve de gust produir el so de la M, per seguir desbloquejant. La vibració també desbloqueja els possibles nusos que impedeixen la fluïdesa del prana per tots els seus canals. Avui també jugant molt amb les caderes, amb Svadhisthana, aquest segon chakra, relacionat amb el fluir, amb els líquids. Si ets dona, doncs també pots contactar amb la teva pelvis. Moviments rodons, canvia el sentit. Perfecte. I queda't enrere, amb els dits dels peus cap endins, emputxa amb les mans, tira les espatlles ben enrere. Molt bé. I des d'aquí vas emputxant-te, vas portant els genolls cap a l'abdomen, vas apropant els talons cap al terra, aquí en la postura del mig gos. I a poc vas estirant una cama, l'altra,
i vas buscant Adho Mukha Svanasana. Si vols, comença amb els peus ben oberts, tira ben enrere les caderes i ben amunt, espai a les espatlles. Respira aquí fluida. I anem a activar el serpenteig en la columna, aquest moviment fluid, ondulant. Com si fossin onades. T'has d'ajudar amb la respiració per fer això, et serà molt més fàcil. Perfecte, i des d'aquí vas portant el pes del cos sobre els canells i sobre els talons enrere, busca la planxa o el pla inclinat, espai a les espatlles. Respira aquí. A pesar de lo estàtic, connecta amb la fluïdesa de la respiració. Connecta amb l'espai que hi ha al voltant de la densitat. Perfecte, i anem a baixar. Inspira a la cobra. I expira enrere a Balasana. Exhala per la boca. En la respiració d'aigua, en aquesta respiració que deixa anar, que desbloqueja. Bé, i tornem a fer el moviment ondulant de columna, però en aquest cas des de la posició quadrúpeda, arrodonint i arquejant. Pots fer-lo més gran, anant enrere, o quedant-te aquí mateix. Contactant amb aquest element del fluir en el teu cos, de l'aigua. I a la propera dits cap endins. T'apropes l'abdomen a les cuixes, vas aixecant, passes per els genolls flexionats, la postura del mig gos, allargues bé l'esquena ja aquí i des d'aquí vas estirant les cames. Molt bé. I tornem a activar aquest moviment d'ondulació. Perfecte, et quedes aquí en estàtic un moment, amb la respiració fluint. I des d'aquí vas caminant amb els peus cap a les mans i et deixes penjar totalment, deixes anar els braços, fas petits rebots, endavant. I pujarem en rodó, sentint aquesta columna molt més flexible, zero estàtica, que es va descargolant per buscar la postura dempeus.
Col·loca les mans sota el melic, en aquesta zona on tenim l'úter. I des d'aquí seguim moviments rodons, ara les caderes de nou. Sense perdre el contacte i l'activació de les plantes dels peus amb el terra, per no perdre aquesta ancla, però fluint a les caderes, movent líquids. I canvia el sentit, ben ampli el moviment, que sigui ben ampli, que recorri tot el cercle. Pots també col·locar-te les mans aquí a l'articulació de les caderes, notant el moviment hidratant que produeix aquesta zona. Perfecte. Molt bé. Posició estàtica, Tadasana, peus a l'amplada de les caderes, apertura al pit, apertura a les mans, apertura en la mirada, que pot ser amb els ulls oberts o amb els ulls tancats. Siguin testimoni del que hi ha. Observa les sensacions com flueixen. Perfecte. Obrim els ulls. Des d'aquí, peus junts. I portes el genoll dret ben amunt, flexionant la cadera. I creues. Passes el genoll per damunt de l'altre genoll i si pots amb el peu t'agafes els bessons i surt per aquí, sí? Caderes quadrades mirant al davant, braços oberts. Pit obert. I anem cap a Garudasana, postura de l'àguila, girant els palmells. Estira, allarga, i ara creues el braç dret per damunt de l'esquerre, colzes junts, lligues i juntes els palmells. Puges lleugerament els colzes, baixes les espatlles, sent les forces que s'activen a darrere, els omòplats. I des d'aquí flexiones una mica les caderes, els genolls i et mantens aquí. Respira fluid. Si vols, activa el tercer ull, fent una mica de pressió amb el polze. Respira. No tanquis els ulls aquí, mantingues l'equilibri, el teu eix, la consciència en el cos. Segueix respirant. I anem a desplegar les ales de l'àguila. Desplegues la cama i t'estires al davant, com una gavina, sobrevolant les aigües. I reculls, mans al davant del cor. T'estabilitzes aquí, tanques els ulls, i amb l'esquerra, esquerra amunt, creues genoll per davant de l'altre genoll, passes el peu per darrere, ales obertes, palmells miren al terra, i ara és l'esquerra que passa pel damunt, toques els palmells de les mans,
Aixeques colzes, baixes espatlles, el centre ben actiu i flexiones una miqueta. Respira fluid. Pots baixar una mica més si busques més intensitat. I desplegues les ales, desplegues les cames i vas cap a Guerrera 3, amb control, donant una mica d'estabilitat a les aigües, buscant postures quietes que et connectin amb arquetips d'animals. I reculls. Et quedes aquí sentint una postura neutra. Pots deixar els braços també, Tadasana. I des d'aquí obres les puntes dels peus, una mica els talons, i baixes. Aquí, allargant la columna. Perfecte. Anem a activar una mica la força també a les cames, a les caderes. Anem a deixar les mans al terra i estirar la cama dreta, amb el peu que mira cap amunt. Allargues la columna, no estiguis tancant el pit, sinó des d'aquí. Fins i tot emputxant lleugerament el genoll esquerre. Aquí. Anem a començar amb l'ajuda de les mans. Apoyes les mans i vas cap a l'altre costat. Projectant columna. Anem ara a provar sense apoyar les mans, si vols mans en namasté. I el que busques és elevar la cadera i canvi. Fem-ho amb l'exhalació. Fem el canvi, sí. Inspires a lloc. Expires. Ins. Ex. Ins. Ex. Inspires. Perfecte, última vegada. Perfecte, des d'aquí deixem les mans al davant, Adho Mukha Svanasana i cama esquerra cap al cel. Anem a fer una mica de cercles a la cadera, fent rodar-la cap a un costat i cap a l'altre. Pots fer-la amb la cama totalment estirada o pots flexionar una mica el genoll. Vas canviant el sentit. Perfecte, i la portes ben amunt i ara el genoll entre les mans al terra, el taló com si anés a tocar la ingle contrària. Inspira, allarga't aquí. Potser necessites col·locar-te un coixí sota el glutis esquerre. Sí, senta-ho. Perfecte, aquí un moment. Mirada al davant. I busquem de nou un altre arquetip, una sirena. El que fem és recollir el peu de darrere. Les caderes miren al davant, no hi ha gir, sí? Però apropo. Vaig
provant d'apropar-la cap al glutis i provo de deixar el peu just amb el colze interior del braç dret, braç esquerre amunt i si pots, doncs t'agafes les mans. Perfecte, sí. La postura de la sirena. Si no poguessis arribar aquí, podries quedar-te aquí, podries agafar una cinta per anar provant d'apropar. Una cinta amb la que t'agarris les mans. Perfecte. Vigila amb el coll, no bloquejar-lo. Espai aquí al pit. Respira. Perfecte. Despleguem. Col·loquem les mans i tornem a Adho Mukha Svanasana. Una mica de fluïdesa en la columna. Tornem a recuperar el moviment de les ondulacions. Perfecte. I ara és la cama dreta la que se'n va amunt i fa cercles grans. Canvien el sentit. Que no sigui mecànic, deixa que flueixi. I portes ara el genoll dret entre les mans, el taló dret toca la ingle esquerra i allargues la columna, mires al davant, estabilitzes aquí, ara. I comencem a buscar la sirena, apropant el peu, passant el colze per l'exterior, braç dret amunt, i passant per darrere el cap, busques agafar-te les mans. Obre bé el pit, fins i tot obre com amb el colze dret enrere. Ara sents estirament en el pit també. Molt bé. Reculls. Adho Mukha Svanasana, última vegada. Ondulacions. I genolls al terra, Balasana. Respiració d'aigua, deixant anar per la boca. Deixa anar. I des d'aquí amb els mínims moviments estira't sobre l'esterilla. Shavasana. I visualitza't des de fora.
Visualitza't a prop del mar, amb aquest airet que et frega el cos. Com si fos la teva pròpia respiració, la brisa marina. I com si a cada inspiració hi hagués una onada que ve cap a tu, cap a prop de la sorra, i t'emplena d'energia, de vitalitat. I en canvi amb l'exhalació, la onada retrocedeix i això t'aporta calma i suavitat i repòs. Ves fent aquesta respiració amb la visualització de les onades, inspirant vitalitat, expirant repòs. Senta't aigua, senta't fluir. Permeta't entrar en el descans. A vegades en Shavasana tenim ganes de fugir. I és a la inversa, t'has de quedar i t'has de quedar-hi una bona estona i és així com es van desactivant els processos neuròtics i vas trobant un autèntic descans en el cos. En aquest vaivé de les onades, de la teva respiració, del mar. I vés-te movent a poc. Incorporant t'agraeixo que estiguis aquí compartint amb mi aquesta pràctica. Gràcies, namasté.